El CEP i la Marbella aposten fort per esports en procés d'expansió. Un clar exemple és el bàdminton. El passat dissabte, la instal·lació va acollir el 5è torneig de bàdminton del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona, un rei de la pista individual de tipus Open, per a tots i totes. Petits, joves i veterans de qualsevol edat i nivell. Una bona part dels jugadors i jugadores que van participar entrenen cada setmana a l'escola de bàdminton de la Marbella. Són esportistes de primària, secundària, batxillerat i alumnes d'educació especial amb síndrome d'Asperger. El torneig va començar amb l'arribada de participants a la pista, una taula amb material a l'abast de tothom i un sorteig. Cada concursant agafava un número i li assignaven un contrincant. El pavelló es va convertir en un entramat de pistes on es van celebrar dues rondes de partits de 6 minuts cadascun. Seguidament, la jornada va donar lloc a les finals, amb una durada i una emoció diferents. Finalment, el CEP va rematar la jornada amb l'entrega de premis i un bon lot d'obsequis per a tothom. A mi m'agrada el bàdminton perquè és un lloc on t'has de moure, és molt dinàmic i m'agrada molt perquè sempre has d'estar atent al volant, on va i tot això, saps? Jo crec que la clau per guanyar és fer bé els desplaçaments que et demanen, perquè si un volant t'ho tiren a la dreta i no fas bé el desplaçament, has perdut el punt. Dies abans de les festes de Nadal, el CEP ha proposat un clàssic per a tots els amants del bàdminton. La millor ocasió per gaudir de l'esport en una instal·lació de referència. La pròxima competició coincidirà amb l'època de calor. El 15 de juny, torneig de bàdminton a la platja de la Marbella.